Hola, sóc el seu segur servidor, el cercador, i estic disposat a donar-vos la informació que demaneu. De moment heu demanat comptes, i ara mateix els apuntarem. Comptes. Comptes de... sí. Sí, comptes així clàssics, molt bé. La pàgina més important de comptes clàssics n'hi ha dues. Una que és la internacional i l'altra la catalana. La internacional és la caputxeta.llop i vet aquí que la catalana és empatufet.col. Espero haver-vos servit. D'altres pàgines les podeu obtenir la informació aquí, en aquest segur servidor, el cercador. Moltes gràcies.